tornen a intentar el 3 de 10 amb Folre Manilles. Abans els ha caigut molt aviat, més, suposem, del que es podien pensar, i si el tornen a tirar vol dir que els assajos han anat bé, que, li tenen confiança i que per això hi van un altre cop. Aquí vegem la gent del tronc, el Folre, les Manilles, tothom esperant el seu torn. I novament al cap de colla en Francesc Moreno, que s'ha situat al damunt de la pinya perquè el puguin veure i sentir especialment millor. A punt d'entrar ja al pis de setens. De moment sembla prou lligat i és la gran dificultat, com hem dit, no pinya, Folre, Manilles. El que passa que veiem algunes batzegades laterals ja que... Ja ha començat a tremolar massa aviat. Sí. Si en poden fer via, però em sembla que els quarts estan patint massa ja. I la regla se'n va i ho tenen força malament. Força malament a l'entrada de dosos. Malament del tot. No era el dia avui pel 3 a 10 dels castellers de Vilafranca. Ho han intentat en dues ocasions sense èxit. I, a més, la veritat és que no ha arribat gaire lluny aquest 3 de 10.